diu esta gent. Voleu saber on és? No! Sí o no? Si teniu paciència ho descobrireu. Tronet es queda bocabadat. Però jo li va dir perdó, eh? Li va dir, ¿tú qui eres? El rei Tronot va dir, silenci, silenci! Per tots els dimonis del món, no saps el que és la por? Ara t'ho explicaré jo el que és la por. I em cantarà abans d'anar al llit, dient-me t'estime, t'estime infinit. Pedra i Tronet descobriren paisatges fantàstics. Aleshores anaven apropant-se a unes muntanyes rocalloses i a mesura que anaven apropant-se, aquestes roques adoptaven formes com més humanes. I de sobte, per darrere de les roques va eixir un vell mag. Sin vivipedra, sin viviràs. Alça la vareta i en pedra tornaràs. No has estudiat, la mestra et renyarà. Estos pares t'han de castigar. No has estudiat, la mestra et renyarà. Estos pares t'han de castigar. I tu no entens per què, si amb ells et portes bé. Mare, per tots els nòmuts, era un poll d'arenes movedisses. Aleshores, Tronet començava a enforçar-se cada vegada més. I començava, auxili, auxili, que algú m'ajude, auxili, auxili. I així Tronet es va donar compte que les persones que s'estimen són les que també saben perdonar. I va descobrir el dia de la mort. I quan ja estaven dalt, Tronet va dir, agafem les torxes i tirem-los solers. I conte contat, conte somiat. Moltes gràcies i fins una altra.